Bueno, a veure, què passa? Eli! Què passa? Que toca ja el... Espera, no puc, perquè és que no paren d'arribar correus aquí. Bueno, però tu s'ha fet l'elefants, vull dir, què vol dir que... Ja, però és que cada vegada que intento aixecar-me per anar a plató, m'arriba un correu nou. O sigui, aquí no para, això. Què diuen? A veure... Doncs mira, és que avui tenim de tot. A veure, tenim, per exemple, aquest del Xuminades. Fes una cosa, explica-li al Javi i ja està. Us ho explico a vosaltres. Tenim un correu del Xuminades, que diu això. Hola, amics de la Molla al Cosí. Ara fa unes setmanes que no us he fet arribar cap col·laboració i és que quan venia amb la meva scooter cap a Telecambrils a portar-vos els meus vídeos, en travessar el pas a nivell de l'estació em va succeir això. The train gains speed as it approaches a crossing. And suddenly, a man on a moped comes out of nowhere and stops dead on the tracks. It's a violent collision. Hosti, Déu-n'hi-do, no? Déu-n'hi-do. Realment, jo crec que... Sí, es pot... Estàs bé, Xuminades? Per lo que diu, sí, perquè segueix dient sortosament he sobreviscut i he aprofitat aquestes setmanes de convalescència a casa meva per arreglar papers. Ja sabeu, el de sempre. No trobes mai el moment de fer-ho i en tenia una bona pila per classificar i ordenar. Però finalment ho he fet. Us envio una fotografia perquè vegeu que bé m'han quedat. Jo també m'agradaria poder classificar aquesta mena de papers, Sí. Tenir-los una mica desordenats i ordenar-los. Ho tenia ordenadet, el paio, Sí. Déu-n'hi-do. Avui us vull presentar un vídeo dedicat a l'escola de futbol perquè la canalla aprengui el que no ha de fer jugant a futbol. Mireu. Na nézzük, Takács Zoltán és Sebők Zsolt egymással szemben. És penal! Xuta! Voltak már óriási bravúrja, és van még egy! Molt ben rematat. Sort que era defensa, però molt ben rematat, Bueno, Déu-n'hi-do. diu ja que el porter la para, doncs jo faig el gol i ja està. Aquí. Molt bé aquest també. Sí. Un gol de cap també. Molt intel·ligent, Toma ja. Però bueno, això si ho intenta fer no li surt. Aquest ha sigut una mica més accidental. Sí. On va aquest? Ara. Ojo que bota! Ai! On estava aquest? Molt bé aquest porter, també. Aquest se'l deu venir. Molt bé, s'ha regatejat ell mateix. Doncs ara ja saben el que no han de fer. Sí, que n'aprenguin els nens, perquè... Si realment, si juguen d'aquesta manera, més val que ho deixin, perquè encara sortirem perdent sempre. Déu-n'hi-do. I no val la pena. I diu, per acabar, voldria desitjar-vos a tots un feliç any 2009 i, tot i que no ens el pinten massa bé, cal tenir en compte que sempre hi ha gent que està pitjor. Mireu. Actually, it's all roll bar. Action, Colleen! Cheers, Maddie. Just like the movie, we're getting started here with the rock. Oh, shit. Hi. Oh, you all right? Yeah, I'm okay. McCormick has perfected his revolutionary four-point shot. There's 2 points and another 2. It's just too much. Schmeck. Okay, that's 2 points. How many points is this? Oh, dit is heel mis. Oh, dit is zo stom. Oh, dat is zo stom. En gewoon doorgaan. Yep, I'd say he's pretty well teed off. Making friends and blowing off toupees. I said toupee. Hey, what are you getting upset about? I'm safe for the ozone. Oh, chill out, Baldy. They call it sock him. Sock him again. Skiing behind a cigarette boat.
In fact, we're all coming. I got a powder in my pants. I llavors diu, salutacions cordials, xuminades@gmail.com, i fica una postdata que diu: felicitats pel blog del programa, i ja sóc component del grup de simpatitzants de la Molla el Cosí al Facebook, que, per cert, ja són més de 60. Molt bé, molt bé. Més de 60 membres. Més de 60 fans, Sí, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Compteu-sí. Això, ja està, qui vulgui mira. al Facebook que busqui el grup. Amb el que portes a secció, 3 correus nous ja. Sí, és que no paro, no paro. Mira, aquí en tenim un altre. Aquest és del Julio Lima, una altra vegada. Julio, un saludo. Aquest és molt llarg, jo el que he pensat que el farem en dos. Molt bé. Avui llegirem una part i un altre dia llegirem una altra part. La part que llegim avui fa referència al programa de la setmana passada. Y digo, estimados amigos, otra semana más y casi sin darnos cuenta, como quien dice en un momento, se nos ha pasado el mes de enero, que este año, además de la cuesta famosa, lleva añadido la crisis que la situación económica actual nos presenta, tan pesada como un collar de melones y con la que nos bombardean en todos los telediarios para que no la olvidemos, como si en la vida de cada uno fuera bastante la realidad estrecha a la que nos someten los todopoderosos y los multinacionales. He visto vuestro último programa del pasado martes día 27, que es aquest programa que diem, exacte. Como veo que la respuesta a la primera adivinanza, la Teresa, se hace esperar, me guardo en la recámara otras que tengo preparadas para cuando las necesidades lo pidan. Molt bé, guarda-la, guarda-la. Llavors ens parla una miqueta personalment a cada un de nosaltres. A veure què diu. I diu, Eli, recibí tu correo electrónico. Bueno, perquè li vaig enviar un correu contestant-li el seu primer i dient-li que moltes gràcies i bueno, tot això. Muy bien, quedo enterado y satisfecho de que pongas voz a mis escritos y seas confidente de mis historias. Perfecte. Que bonic. Jo també estic contenta. Ana, això va per tu. Ya sabemos que se está muy bien por Vallnord, en Andorra, pero en el próximo programa quitamos tu foto y nos cuentas lo que pasa en directo. Te recomendaré un profe para las clases de esquí. Jeje, és broma. No, no és broma. Ell diu que és broma, però li anirien bé, jo penso. Pere. Ara que no ens sent, que estaria a plató. Sí, Pere, per tu. Per mi, a veure, què diu? No dejes que esta cuadrilla se desmadre. Sin gritar, pero con energía, ponlos en su sitio. Molt bé, lo haré. Les voy a poner pero sin gritar. Más rectos que un palo, les voy a poner. Vale, muy bien. Este castellano que tienes tú. Majo, porque sí. Muy bien. Dani, tu toque de cultura al programa nos enorgullece. Esta vez ha tocado música. Aunque uno de los grupos preferidos tuyos sea Metallica, en tu honor mando un par de fotografías en las que estoy con las camisetas de Guns N' Roses y de Roots. Molt bé. Aquí les anem veient. Aquí el tenim. Bueno, no, la cara no sé jo. Aquí sí que sí. Mira ell. Que modernet. Molt bé, molt bé. També de Ara l'època. ja sabem la cara que té, Sí, sí, sí. Ara ja quan te veiem pel carrer et saludarem. Simpàtic aquest noi. Aprovecho la oportunidad para mencionar al grupo Disharmony. Disharmony. És que, bueno, jo... Esta harmonia, Disharmony. Molt bé, doncs així queda dit, ja ho diu el Pere. Que és de Zaragoza, anda tu, pues... Manyo! Sí. Té un nom manyo total. Sí, sí, per això estava pensant jo. Dic, però bueno. I se enquadra dentro del heavy metal extreme. Suposo que deu ser heavy, però la E... En lloc de és una I grega, pues heavy metal. Los conozco bien, son buenos y además el batería lleva el mismo apellido que yo. Molt bé. Molt bé. Claro, propaganda subliminal gratis. Porta el mateix... Una pregunta. Porta el mateix cognom perquè és família o és casualitat? Doncs això ja no ho sé. A veure si més tard ens ho diu, jo diria que no. A propósito, si alguna vez se tercia, podrían venir por aquí a tocar en directo en vuestro plató. Y o en el Camry Rock. Si los invitan, claro. I tant. I llavors diu, cunyau! Sí, home. Como tu voz la conocemos, ahora queremos ver tu diente solitario. Aquí el tenim. Ja ho buscarem, el diente solitario. El diente solitario, ya lo buscaremos. Y diu, un poco de humor para todos, que es muy sano, y la risoterapia está de moda. Molt bé, doncs, està bé. Llavors, bueno, ve una sèrie de coses més que ja anirem comentant en els propers programes. Ho havem vist, sí, sí. Ho havem vist. Ens envia dues fotografies més per la galeria que vam iniciar la setmana passada, que es diu Curiosidades de Cambrils, que, per lo que ens diu, la primera està titulada com a Susto en Halloween i la segona és Cargando calabazas. Déu-n'hi-do, quina calabaza està carregant aquesta senyora. Doncs cap a la secció de Curiosidades de Cambrils del Facebook. Ah, exacte.